El racisme és un dispositiu que travessa totes les capes de la nostra vida. Jo he nascut aquí, però els meus pares són de fora. Per tant, quan jo vaig néixer, jo no vaig poder optar a tenir la nacionalitat d'aquí d'Espanya. Clar, si no canviem aquest sistema, com podem acabar amb el racisme, amb tot això, amb la classe? Impossible. Sí. Clar, hem de començar des d'aquí. Sí. Que una persona naixi aquí és d'aquí. Sí, clar, estem parlant de que no pots accedir a algunes eines i que tampoc pots votar. Començant pel racisme institucional, el racisme social, el racisme moral, no? Totes aquestes coses, que és més una estructura que jerarquitza la societat i això afecta al nostre dia a dia, no? El primer any de l'institut va ser per a bullying, que si et comencen a dir coses despectives respecte a la teva raça. Ja sabem que la docència és un moment en què la part aquesta més comunitària, més social, agafa una importància bestial i et vols marcar d'alguna manera i et vols definir d'alguna manera en aquest moment. A la meva classe hi havia gent de Colòmbia, de Bangladés, de Filipines, de Pakistan, i per mi la naturalitat era això, tenir gent diferent. Se empezaron a meter contigo en el físico, ¿vale? Y eso a mí no me gustó, fue cuando te defendí y ahí dijimos, ¿todas unidas o...? Sí, me acuerdo. Estimo aquesta terra i deixo un rastre de color a les pupil·les i guardo els secrets en forma de veritat. Sempre estem atents com qui sent algun rumor i els somriures són la força que ens ajuda a lluitar. Crec que lo important és que hi hagi moments en els quals doncs, nosaltres també podem parlar i compartir. Cuidar-nos, no? Equilibrar una miqueta totes aquestes violències que vivim de manera quotidiana és ajuntar-nos i cuidar-nos molt entre nosaltres, no? 3, 2, 1...